Cada 1 de maig, Premià de Dalt celebra l'Aplec de la Cisa, en devoció a la Mare de Déu de la Cisa, una festa tradicional marcada en vermell al calendari per tots els veïns del municipi que durant els darrers anys també atrau turistes o veïns d'altres pobles i que ha evolucionat molt des dels seus inicis. Doncs sí, ara m'he sorprès una mica perquè ara feia un parell d'anys que no venia i pensava trobar aquí la terrasseta, igual que hi havia abans i tot això, però bueno. Però hi ha coses que no canvien mai i, com no podia ser d'una altra manera, la tradicional missa de la Mare de Déu de la Cisa, amb l'acompanyament de la coral de veus primilianes de Premià de Dalt, va donar el tret de sortida a aquesta gran celebració. A més, als carrers que envolten el santuari es va ubicar una fira artesana que va ser una de les grans atraccions per a un públic que, durant les primeres hores, va veure com el temporal posava en perill la celebració d'aquesta gran festa. Llàstima que aquest any el temps no acompanyi tant, no? Però jo crec que ha canviat amb els anys, el que era un aplec abans amb ara, doncs, com és els temps d'ara, no? Vull dir, abans doncs, la gent era fer això, trobar-se més religiós, no? Ara potser és més festiu, vull dir, més de fira, no? Però està bé, està bé. Però poc després del final de la missa va sortir el sol. Els assistents van aprofitar per donar un cop d'ull a l'exposició històrica de la Cisa, que es va inaugurar, i prendre un vermut abans de l'inici del també tradicional ball de gegants que es realitza a l'entrada del santuari. Jo crec que és un dia que la gent mira una mica la tradició d'una altra manera, no? Per una banda, segueix la tradició de la Cisa, però també és una manera de modernitzar-la perquè hi ha paradetes, hi ha temes d'actualitat com la política. És un moment que tothom ve aquí, pot passejar tranquil·lament, xerrar i sempre pensant de fons en aquesta qüestió de la tradició. A partir d'aquí, una gran part dels assistents va començar a apropar-se a la zona on estava previst que es realitzés la paella popular, que es va cancel·lar per la previsió del temps. Com a solució, l'organització va preparar botifarres de sobres per tothom i una gran escalivada, un gran dinar amenitzat per una gran banda musical que va posar en peu al públic per ballar sardanes. En definitiva, l'Aplec de la Cisa va tornar a consagrar-se com una de les millors celebracions de tot el Maresme. Centenars de persones van ser partícips d'aquesta tradicional celebració que no deixa ningú indiferent.